En el següent vídeo corregirem les operacions amb exponents racionals, l'activitat 15. Per fer aquesta activitat repassarem les potències o les operacions en potències, d'acord? Davant d'aquest problema, atacar-lo així directament pot ser una mica pesat. Llavors, anem a fer un resum de quines són les propietats de les potències. Propietats de les operacions en potències. Abans de començar, dir-vos que el llenguatge matemàtic es diu que una potència és una base, li posarem b, elevada a un exponent, que li direm n. Val? Això és important tenir-ho en compte, perquè treballarem operacions entre potències de la mateixa base. La primera propietat és el producte, és la multiplicació. Si jo tinc una base n, una base b elevat a n, multiplicat per una base b elevat a m, el resultat és la mateixa base elevada a la suma dels exponents. Podeu veure un exemple concret, d'acord? Un exemple concret seria 2 elevat a 2 multiplicat per 2 elevat a 3. Això ens dona 2 elevat a 2 més 3, és a dir, 2 elevat a 5. I podeu veure una fàcil demostració d'això. 2 al quadrat és 2 per 2 i 2 a la 3 és 2 per 2 per 2. Per tant, quants dosos hi ha aquí? 5. Sí? Una cosa bastant òbvia. Segona propietat. Si jo tinc una divisió de potències de la mateixa base, amb diferents exponents, això és una resta d'exponents. D'acord? Tercera propietat. La potència d'una potència és el producte d'exponents. I quarta i última, que farem servir avui, és 1 partit b a la n és el mateix que b a la menys n, és a dir, la que es denomina l'invers. D'acord? L'invers de b a la n és b a la menys n. Doncs identificarem cada problema amb cada propietat. En aquesta d'aquí podeu veure x a la menys 2 per x a la 11 novens. D'acord? Doncs la situarem en el producte, no? Seria aquesta d'aquí. X a la menys 2 per x a la 11 novens. Com s'utilitzaria aquesta fórmula? Doncs la base és x, en aquest cas, i l'exponent seria la suma d'aquestes fraccions. 11 novens. 2 més 11 novens. Si algú no se'n recorda de sumar fraccions o li fa mandra, pot utilitzar la calculadora. D'acord? Simplement agafant la calculadora i dient, a veure, 2 negatius, menys 2, més fracció 11 novens. I això ens dona la fracció menys 7 novens. D'acord? Per tant, la solució és x a la menys 7 novens. Podeu comprovar que dona, Escriviu aquí x elevat fracció menys 7 novens. Un altre exemple que us demanen és aquest. Sí? Si la identifiqueu, és z elevat a la menys 4 terços elevat a la menys 6 cinquens. D'acord? Anem a retallar-la directament. La posem aquí. No la puc copiar. Bé, doncs la copiaré a mà. És aquesta, és potència d'una potència, d'acord? Tenim z elevat a menys 4 terços i tot això elevat a menys 6 cinquens, d'acord?
Com seria? La mateixa base, segons la propietat aquesta, elevat al producte, menys 4 terços per menys 6 cinquens. Si em surt això, doncs seria menys per menys és més, 6 per 4, 24, i 3 per 5, 15. D'acord? Per tant, ara he de simplificar, el 24 i el 15. Puc venir a la meva calculadora. Sí? 24 partit per 15, quina fracció irreductible és? La 8 cinquens. Per tant, vinc aquí, z a la 8 cinquens. I ho comprovo. Z elevat a 8 cinquens. Ara tinc la divisió de fraccions, d'acord? La divisió de fraccions, z a la menys 1/3, z a la menys 5 sisens. Seria aquesta d'aquí. Tenim z a la menys 1/3, z a la menys 5 sisens. Això d'aquí dona la mateixa base elevat a la resta. Menys 1/3 menys 5 sisens. Recordeu de posar-ho d'aquesta manera, menys, d'acord? Si calculeu això, seria menys 1/3, poseu el símbol, menys, la fracció, 1/3, menys, i aquí no cal si voleu ficar parèntesi, però el posem perquè sigui igual que l'operació, menys 5 sisens. Aprofito per recordar-vos que el menys de les fraccions tant és el numerador com el denominador com fora de la fracció. És el mateix nombre, és 1/3, 0,333 periòdic, negatiu. I aquí ens dona un mig, d'acord? Per tant, ens ha donat z elevat a un mig. I passant a la següent fracció, ens queda 1 partit a la menys 5 sisens. D'acord? Aquí ens havia quedat z a la 1 mig. I ens queda l'altra propietat, 1 partit per a, no recordo ara, a la menys 5 sisens. Doncs això, aplicant aquesta llei d'aquí, seria la mateixa base amb l'exponent negatiu, amb l'exponent canviat de signe, és a dir, a la menys 5 sisens. D'acord? És a dir, a la 5 sisens. Si treballem aquí, a elevat a la 5 sisens. I fins aquí el vídeo d'avui. Espero haver-vos ajudat.